per descobrir aquesta placa i inaugurar formalment aquest monument, però sobretot és un acte de manifestar satisfacció i agraïment. Per tant, doncs, em limitarem a això, que Déu-n'hi-do els agraïments que he donat, per això que fa la xuleta, perquè si no encara em deixaré algú. A veure, el primer, manifestar la satisfacció perquè hem complert un compromís que va prendre la Comissió del Centenari, que pretenia ser, i és, de fet, és la voluntat de que sigui un homenatge a les empreses i als emprenedors del Bages i, per extensió, a totes les empreses i emprenedors de Catalunya. No oblideu que la societat s'articula al voltant de les empreses i que l'activitat econòmica doncs, permet que després es pugui, amb els impostos que es poden pagar, doncs, fer tota una sèrie de coses que venen al darrere. Però el primer és aconseguir fer aquesta activitat i crear riquesa. I això, sense empresa, seria molt complicat. Per tant, ens sembla que és un bon argument doncs, per començar, per haver fet un monument com aquest. Ha quedat ubicat aquí davant a l'entrada del Parc Central, el Parc Tecnològic de Manresa, i això vol dir que ho hem posat en un lloc netament empresarial i a més de cara al futur, perquè aquí s'hi està ja fent i s'hi acabarà fent molta més innovació perquè al final les empreses puguin ser molt més competitives i el nostre país pugui anar seguint endavant. I per tant, doncs, aquí també la satisfacció de poder-ho fer amb un acte solemne com el d'avui i que quedi una cosa com aquesta que és en diem una escultura, però això és més que una escultura, ja veieu que el seu tamany és una cosa ja que comença a impressionar. Això serà sempre memòria del centenari de la Cambra i, insisteixo, serà aquest homenatge. Vam començar a treballar-hi molt a fons amb aquest tema i vam estar treballant sobretot amb la ubicació de Sant Domènec. El que passa que finalment es va descartar per diversos motius, la majoria tècnics, però no exclusivament. I bé, ell de tots modos personalment s'hi va implicar, per tant doncs, també li vull agrair. I després, per descomptat, amb l'alcalde actual, amb el Valentí Junyent, perquè al final ha sigut amb qui hem trobat la solució d'on posar aquesta escultura. Abans d'arribar aquí, per això també havia passat per l'Avinguda dels Dolors, havia passat per l'Avinguda Universitària, però finalment aquí ens va semblar a tots plegats que això era una bona ubicació i aquí li he d'agrair amb ell personalment, doncs, de seguida hi va apostar, de seguida va fer els passos perquè es pogués signar el conveni que calia perquè es pogués fer realitat i com a derivada, també voldria fer un agraïment, que crec que no ha vingut, amb el regidor Bacardí, que al final també ens va donar un cop de mà molt decisiu, perquè els temes que després venen un cop has aprovat les coses, quan s'han de materialitzar, ja sabeu, tots els que remeneu aquestes coses, que amb els ajuntaments els tràmits van molt a poc a poc. I es troben de vegades obstacles que no s'han de trobar. Quan hi ha un alcalde i un regidor que empenyen i van dient, escolta, perquè ho encanteu i no poseu tantes pegues, doncs al final les coses també es faciliten molt. Per tant, crec que també és un bon és necessari fer aquest agraïment. Ens havia donat a la ciutat, a la plaça Catalunya, i avui fem justícia a aquesta escultura del centenari que, com molt bé ha dit el president de la Cambra, feia falta que es pogués resoldre. Forma part d'aquest espai motor, que tots sabem la significació que té al costat de l'edifici Impuls, del CTM i sobretot de les empreses que hi haurà al costat entre el CTM i Tous en un dia no molt llunyà. Per tant, jo crec que és un dia perquè en nom de la ciutat podem donar les gràcies a tots els que ho heu fet possible i a totes les empreses que hi heu col·laborat. L'escultura és d'un escultor manresà, en Josep Barés, l'empresa que ho ha fet és una empresa manresana, Oliva Torres, per tant la satisfacció, com us podeu imaginar, és màxima. Per tant, felicitats a tots els que ho heu fet possible, gràcies i m'adhereixo el desig del president de la Cambra d'aquí 100 anys que ens retrobem tots plegats. Moltes gràcies. Del Col·legi de Tècnics, d'Enginyers Tècnics Industrials. Per tant, una gran professió lligada a la indústria. No coneixia les giragonses i la sortida del laberint com s'havien produït, però sí que conec una mica la tradició industrial d'aquesta ciutat i d'aquesta comarca. També aquí hi ha hagut giragonses de tota mena durant els últims 150 o 200 anys. Estem parlant d'una de les grans ciutats industrials de començaments de la revolució industrial d'aquest país i en aquest sentit estem parlant de fa 250 anys enrere, de finals del segle XVIII, poca broma. Vol dir que hi ha molta trajectòria darrere d'aquest homenatge, d'aquesta escultura, en la qual, per cert, també aprofito per felicitar en l'artista que ens acompanya avui, acompanyat, crec, per una bona part de la seva família. Aquesta tradició industrial que us deia, que avui, doncs, després d'aquests anys, potser ha quedat una mica en interrogants, és veritat, perquè les coses han anat com han anat, és cert, en aquests darrers anys. Jo avui vinc d'inaugurar amb el president del govern espanyol el Saló de l'Automòbil a Barcelona
i em sembla que estant a Manresa i en el Bages val la pena doncs, recordar que aquesta ha sigut una de les indústries senyeres d'aquesta ciutat i d'aquesta comarca i del país sencer, i que encara avui ho és, no l'única, afortunadament, però sí una de les indústries senyeres i capdavanteres. No? Avui, vull recordar-ho davant de gent del món de la indústria i de l'empresa com vosaltres, avui el grup Volkswagen Audi i Seat han anunciat que invertiran a dues localitzacions de l'estat espanyol, a Navarra i a Martorell, a Navarra i a Catalunya, invertiran en els propers 5 anys 4.200 milions d'euros. 4.200 milions d'euros que s'invertiran en la indústria. I aquesta inversió, evidentment, no va a una sola empresa. Anirà a la Seat, és veritat, o a la Volkswagen. Una gran part, per cert, es quedarà a Catalunya. Aquesta inversió anirà, doncs, com tantes d'altres, repartida per moltes empreses de tot el territori. I a nosaltres, que tenim una indústria de components de l'automoció de primeríssim nivell, doncs, evidentment, aquí en traurem un rendiment molt gran. I fixeu-vos una cosa, us dic això no tant per fer-ne propaganda, simplement per fer notar que hi ha gent que, mirant a tot el món i tenint interessos econòmics i industrials a tot el món, i interessos comercials a tot el món, es segueix fixant amb nosaltres per fer inversions estratègiques de primeríssim nivell. Això val la pena recordar-ho. Ahir vaig ser a Tarragona i la Ferrari, que és una de les grans marques del món, de les més consultades a internet per entendre'ns, la Ferrari s'ha associat amb PortAventura per posar el seu nom, per convertir PortAventura en el parc temàtic més singular i important de tota Europa. Això és turisme. Avui indústria. I avui estic al Bages i a Manresa, i avui doncs aquesta referència en la promoció econòmica i en el món del comerç i de la indústria és absolutament obligada. No? Les darreres paraules meves són per agrair-vos que en aquests anys tan complicats que hem estat visquent, i que encara vivim en part, com s'apuntava, que hi hagi hagut tanta i tanta gent que no ha tirat la tovallola. 1. I 2, que a més tinguem iniciatives com els centres de transferència de tecnologia, els centres tecnològics, que ens han d'ajudar a anar dibuixant la nostra estructura econòmica i industrial també del futur. Aquest centre tecnològic de Manresa s'ha associat amb 4 centres tecnològics més a Catalunya per crear un gran grup de transferència de tecnologia i d'innovació que es diu Eurecat, i que ens ha de portar a tenir massa crítica perquè no només siguem un país de producció científica, estem a la plaça, si no recordo malament, de la ciència, no? No només siguem un país de producció científica, sinó que siguem capaços de traduir la recerca i la producció científica en aquest país en transferència tecnològica i innovació a les empreses, totes elles, i d'una forma especial a les empreses industrials. Per tant, escolteu, tenim molts problemes al davant, tenim molts reptes, tenim molts problemes acumulats en aquests darrers anys, és veritat, tenim un munt de mancances encara, o de reptes de futur, però jo, amb tots aquests missatges que us transmeto, el que vull simplement és compartir aquesta base que té aquest país encara, avui, i molt sòlida, per mirar endavant i per mirar-hi amb la confiança legítima que ens hem guanyat des de fa molts segles en el sentit empresarial, i que en aquest moment, deixeu-m'ho dir també, ens estem guanyant en el sentit més polític. Estem en una ciutat que fa més de 100 anys, bastant més de 100 anys, va fer també les bases de Manresa. Per tant, la indústria, el comerç, ara la tecnologia, i en el seu moment l'agrupació d'interessos de gent diversa perquè el país sencer, des de Manresa, tingués una esperança per governar-se ell mateix des de la justícia i des de la ambició col·lectiva. Això, afortunadament, està present avui en tots aquests terrenys. Manresa no és no només l'excepció, sinó que n'ha estat i en pot tornar a ser capdavantera també en aquest moment. Moltes gràcies. Per descobrir aquesta placa.
societat s'articula al voltant de les empreses i que l'activitat econòmica doncs, permet que després es pugui, amb els impostos que es poden pagar, doncs, fer tota una sèrie de coses que venen al darrere. Però el primer és aconseguir fer aquesta activitat i crear riquesa. I això, sense empresa, seria molt complicat. I inaugurar formalment aquest monument, però sobretot és un acte de manifestar satisfacció i agraïment. Per tant, doncs, em limitarem a això, que Déu-n'hi-do els agraïments que he donat, per això he agafat la xuleta, perquè si no encara em deixaré algú. A veure, el primer, manifestar la satisfacció perquè hem complert un compromís que va prendre la Comissió del Centenari, que pretenia ser, i és, de fet, és la voluntat de que sigui un homenatge a les empreses i als emprenedors del Bages i, per extensió, a totes les empreses i emprenedors de Catalunya. No oblideu que